Bona tarda. Bona tarda. Avui és 13 de gener de 2019, dia número 178, que està segrestada la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya aquí, a la presó de Masdenric. Només diré una cosa, fot un fred de collons, però bueno, plogui, nevi o faci fred, aquí estarem a peu de canó. Salut i república. Gràcies. Bona tarda, Carme, i fins demà.